se presenta com a paradigma de bona gestió i a més com a paradigma d'allò que s'anomena model d'economia del bé comú. Jo sempre dic que no soc paradigma de res, que no vull ser paradigma de res, perquè quan algú és paradigma d'alguna cosa sembla ser que moltes coses estem fent-les malament. I aleshores ara intentaré parlar d'allò que és el model d'economia del bé comú, que en definitiva per a mi és un model de gestió integral. Perquè jo crec que si volem canviar les coses, perquè no estem fent-les bé o no estan fent-les bé aquells a qui es correspon prendre decisions i després a tots aquells que hauríem de ser actors i actrius de la transformació d'aquest canvi social que tampoc estem fent-les bé perquè no es manegem probablement el que hauríem de fer-ho, aleshores tindrem que fer reflexions i tindrem que veure què és el que tenim que fer per a intentar millorar el dia a dia de tota una societat i en definitiva aconseguir allò que és el que volem, que és la felicitat del dia a dia, de la quotidianitat. Aleshores, per això dic que moltes vegades quan es comença a parlar del tema o d'allò que hem fet, quan s'acaba em diuen que allò que he dit és revolucionari, i jo em quedo mosca. Quedo mosca perquè després de parlar d'algo que per a mi és tan senzill o és tan evident i crec que és el que hauríem de fer tots i cadascuna de les persones i a més totes aquelles que tenen responsabilitat en gestió encara més, aleshores em molesta. Em molesta perquè l'objectiu meu és que la societat realment busque el seu millor benestar basat sempre en les persones i l'aconseguir això que he dit abans, aquesta felicitat de la quotidianitat que en definitiva és el que busquem tots. Aleshores, entrant una miqueta més en detall, m'agrada explicar un poc l'anècdota, i l'anècdota es dona en què tenim la possibilitat en 2011 de que Christian Felber puga visitar Muro, però puga visitar Muro no perquè sí, sinó perquè nosaltres en el 2008 ja fem un primer congrés internacional al voltant de reflexions de com millorar la nostra economia i al voltant d'un estudi sobre el minifundi. I en el 2011, abans que ell vinguera, fem el segon congrés internacional i ahir ja reflexionem de que hem de buscar una societat amb equilibri i venen moltíssimes autoritats de filosofia, d'economia, i gent que es dedica bàsicament a la terra, a l'agricultura. I a partir d'aquestes reflexions es dona la casualitat de que un empresari de Muro, el celler de la muntanya, que es dedica a fer vi, contacta amb Christian Felber. I també dona la casualitat de que Paco Álvarez, que era una persona que treballava, ell és economista, va ser vicepresident de la Bolsa de París i que treballava en Radio Nacional d'Espanya en No és un dia qualquiera, parlava de la bolsa i la vida, Paco Álvarez. També coincideix en aquesta interrelació en el gerent del celler de la muntanya. I aleshores conflueixen tota una sèrie de circumstàncies per les que Christian Felber també ve a donar una xerrada, una conferència a industrials o inclús regidors i regidores dels diferents ajuntaments de la comarca que volgueren estar en aquesta xerrada. Fins i tot també n'hi havia bancs, com és per exemple el cas de Caixa Ontinyent. I ell va explicar un poquet la seva filosofia. I vam tindre la sort de poder estar dinant junts, Christian i jo, i d'explicar-li com treballàvem en l'Ajuntament de Muro des de l'any 1999, any en el que Compromís, aleshores Bloc, accedeix a l'alcaldia.
I aleshores Christian Felber diu, però si és que el que m'has explicat tu és el que jo també vull per a aquest projecte del model d'economia de bé comú, que es diu. I a més, aquest projecte hem de tindre en compte que és un projecte obert i viu i en contínua construcció. A partir d'aquest moment, ara Víctor i jo estàvem comentant, sembla ser que quan no eixes en la tele doncs no eres ningú, i quan es comences a eixir en la tele comences a ser paradigma d'alguna cosa. Christian Felber, en totes i cadascuna de les conferències que donava, o fins i tot entrevistes que feia en televisió i en els diferents mitjans de comunicació escrits, ens posava com a exemple. I això va portar que la Sexta, un programa de televisió espanyola que es diu Crònicas, en un programa que es diu Utopías cercanas, que per a mi va ser meravellós, va vindre a Muro, i vam començar a eixir en els diferents mitjans de comunicació, i jo de broma fins i tot vaig dir que eixim en interviu, no en primera plana, però vull dir que fins i tot en aquests moments s'estava buscant algo totalment diferent a allò que la societat tenia en aquest moment, i es demandava alguna cosa diferent per a poder eixir de la crisi, o veure què és el que posaven damunt de la taula que poguera marcar un poc el camí per a dir no estem fent sempre el mateix, perquè fent sempre el mateix serà difícil que puguem eixir del forat on s'hem clavat. Doncs bé, i això és el que va passar. No va passar absolutament res més. I per això ens diuen que som paradigma d'alguna cosa. Què és el que hem fet nosaltres en Muro per a poder ser paradigma? Vaig a intentar ser breu, encara que potser sense voler m'allargue prou. Primer, objectiu fonamental. L'objectiu fonamental que sempre hem tingut des de la gestió i des de l'any 1999 ha sigut transformar el nostre poble des de les persones, buscant sempre el seu benestar i tenint cura del territori. Això ha sigut la base. I tenim cura del territori perquè nosaltres tenim que pensar sempre en les futures generacions. Això ha sigut la base. Però una miqueta més enllà, sempre des dels valors. És importantíssim que en la gestió hi hagi transparència, hi hagi participació, hi hagi justícia social, hi hagi solidaritat, hi hagi justícia tributària, hi hagi sostenibilitat, és a dir, tot allò que fem ha de ser sostenible en el temps i té que ser sostenible a qualsevol nivell econòmic, natural i social. I tot això única i exclusivament buscant, com he dit abans, la decència i la dignitat de les persones. I això ha sigut sempre el nostre mètode de treball. A més, el sistema en el que estem, i a més també treballant des d'una institució com és la municipal, en la que pràcticament quasi tot ens ve marcat des de dalt, el sistema capitalista en el que estem vivint el que provoca és anar sempre en la gestió contracorrent. Majors desigualtats, majors greuges comparatius, res d'equitat. I aleshores tu, en tot allò que fas des de la gestió, tens que buscar el contrari. Tens que fer possible que les desigualtats siguin cada vegada les menys possibles, tens que fer possible que els greuges comparatius siguin també els menors possibles entre les persones i tens que buscar els màxims equilibris. I això és complicat. Això no és gaire fàcil de dur endavant. El que passa que nosaltres hem lluitat contracorrent i jo podria dir que estic com a alcalde de Benit de poder haver aconseguit que els greuges comparatius cada vegada siguin menors, després posaré exemples, i també que les desigualtats en el nostre poble també cada vegada siguin menors. I això
Dius, i com ho veus? Doncs això ho veiem per mig de serveis socials. És a dir, si n'hi ha molta demanda en serveis socials, veiem que realment n'hi ha moltíssima problemàtica i que probablement els desequilibris o les desigualtats cada vegada siguin majors, i quan no tenim tanta demanda en serveis socials estem veient que la gent té moltes possibilitats de poder viure bé en la nostra població. A mi em preocupa molt tot això perquè jo no sé si vostès hauran pogut llegir l'últim informe d'Oxfam Intermón, però posa els pèls de punta. Posa els pèls de punta perquè parla que en l'estat espanyol, per exemple, 20 persones tenen el mateix que 14 milions de persones. O en tot el món, 85 persones que tinguen el mateix que mig món. Però no fa falta que s'anem tan lluny. Superem al País Valencià ja el 30% de pobresa. Crec que estem parlant ja del 33%. Aleshores, haurem de reflexionar què és el que hem fet. I si analitzem els Premis Nobel d'Economia i a molts economistes, pràcticament quasi tots els que no són neoliberals tiren la culpa a les polítiques i als polítics. No fa falta mirar, sols mirant El País, per exemple, articles d'opinió de gent erudita, diu que les desigualtats es podrien erradicar fent polítiques que tinguen en compte realment a les persones i que no tinguen en compte única i exclusivament aquells que més tenen, perquè sembla ser que en aquests moments encara els que més tenen més i els que menys tenen cada dia tenen menys. Aleshores, s'haurem de replantejar, i jo ho dic, jo crec que anem a governar este País Valencià i anem a governar-lo amb responsabilitat i seriositat a partir del 2015 i a més dir que el dia 25 o 26 no podrem arreglar res, però que si hi ha una prioritat en el pròxim govern de la Generalitat haurà de ser fer o dur endavant un pla de xoc contra la desigualtat, i ho haurem de fer, i és possible, perquè única i exclusivament caldria veure els impostos com estan repartits. I en una simple regla de 3 de repartiment, d'equidistribució a nivell tributari, podríem dur endavant un bon pla de xoc que buscaria els equilibris i les equitats en la societat en la que vivim. Per tant, possibilitats n'hi ha. Després, com hem fet tot això? Anem a veure, nosaltres, independentment en qui hem governat, perquè tinc que dir que des de l'any 99 fins a l'actualitat, 4 legislatures estem governant el poble. La primera legislatura la van governar en un tripartit, en companyia del PSOE i Esquerra Unida. Després hem tingut 2 majories absolutes i ara en aquests moments estem governant amb el PSOE. Independentment en qui hem governat, hem treballat sempre de la mateixa manera. I hem treballat des de la cooperació, des de la col·laboració, des de la coordinació, treball en equip. En Muro hem intentat implantar aquesta forma de treball i en aquests moments jo crec que no sabríem treballar d'una altra manera. L'administració tots sabem que treballa de manera compartimentada, cadascú va a la d'ell. Polítics, pràcticament, en la gestió, i després gestió funcionarial. I nosaltres el que sí que hem intentat fer per guanyar cohesió política és, a banda de tot allò que diu el reglament d'organització i funcionament municipal, nosaltres tenim totes les setmanes una reunió a l'equip de govern en el que planifiquem i plantegem el què. Quins són els projectes que posem damunt de la taula i com els tirem endavant. Els programes estan molt bé, hem de presentar-se cada partit polític en un programa, però hem de ser lo suficientment llestos per a poder avaluar en cada moment el moment social en el que vivim. I de vegades els programes es poden dur endavant, es deuen dur endavant,
però moltes vegades se n'hem d'adonar que hi ha prioritats que els que estem gestionant no se'ns han ocorregut en aquest moment. I haurem de tindre la capacitat per a poder pegar aquesta curva i canviar clarament i dir, no, aquest projecte és molt més important que el projecte que jo portava escrit quan em vaig presentar. I això la ciutadania ho agraeix. I això ho hem fet nosaltres moltíssimes vegades. No és un document tancat el programa en el que es presenta cada un. Té que ser sempre un document obert i viu, perquè tenim que ser conscients que hem d'escoltar a la societat i hem d'escoltar-la i hem de ser recíprocs. És a dir, allò que escoltem i allò que ens demanen ho tenim que fer possible, perquè si no, no té cap sentit el que nosaltres demanem que la societat participi. I això és important, no? I per un altre costat, el com també l'hem treballat amb coordinació en tots i cadascun dels caps de departament de l'Ajuntament. Jo sé que de vegades, potser en els ajuntaments més grans és més complicat, però jo crec que és possible. Jo, per exemple, una vegada nosaltres tenim el què i tenim les coses clares, els regidors i regidores, on sí que n'hi ha delegacions, però qualsevol regidor o regidora s'immiscueix en qualsevol àrea sense cap problema. I tots som sabedors del que decidim, tots, perquè després de cara a la ciutadania és molt més fàcil donar respostes. Si cada un de manera compartimentada anar a la d'ell, és molt més complicat el respondre i al final el trobes que un regidor parla en un ciutadà o ciutadana i diu no, però això ho tinc que preguntar a este i tal. Jo penso que això és nefast. Si n'hi ha un equip i cohesionat, al final qualsevol té que saber respondre en aquest moment determinat a qualsevol pregunta que pugui fer-li una persona de la població. En el com també hem treballat igual. Hem agilitzat l'administració i jo tinc que dir-los que no hem aprovat en quasi 16 anys cap expedient que hagi portat un informe desfavorable a plenari. Tots els expedients han dut informe favorable. Tots. Tots. Però és que hem fet possible que es coordinen en moments determinats en un projecte també X, secretària, interventora i arquitecta. O hem fet possible que la psicòloga o la treballadora de serveis socials i el cap de policia per un tema social s'hagin coordinat. I tot això ens ha dut a que quan l'expedient s'ha fet l'han treballat conjuntament i la veritat que s'ha fet bé i clar. De l'altra manera, el que passa és jo faig l'informe, li passa al departament X, el departament X ja l'agarrarà, farà el seu informe, el tornarà a passar al departament X i, a més, del vuelva usted mañana de l'ARRA que tardem ni se sabe, i, a més, malament, no? Nosaltres hem fet possible que aquesta coordinació hagi donat els fruits i, la veritat, amb tota la participació que la mateixa oposició ha volgut, perquè nosaltres sempre els hem dit ahí estan els projectes per a millorar-los. Ha hagut voltes que ells els han mirat i hi ha hagut moltíssimes vegades que ni s'han assomat a l'Ajuntament per a veure-ho, i això és la realitat. Això internament, però externament en la ciutadania, per a nosaltres ha sigut importantíssima la participació en la gent, l'estar contínuament en contacte en les persones, fins al punt que nosaltres parlem això, i des de Compromís sempre diem que fem política de baix cap a dalt, d'estar molt en contacte amb la ciutadania. Jo sempre añadix que també de dalt cap a baix, perquè si no, no té cap sentit. I el tema de la participació, tinc que dir que en un primer moment nosaltres el vam encetar en allò que anomenàvem Agenda Local 21, però va ser un fracàs. Va ser un fracàs, i ho tenim que dir així, perquè el que venia era a fiscalitzar un poc la gestió de l'equip de govern i la gent que venia estava molt marcada políticament. Es va decidir que l'alcalde no anara a aquestes reunions perquè no parlàvem de les necessitats del col·lectiu, sinó que parlàvem més
de fiscalitzar a l'equip de govern i, a més, de qüestions molt singulars. Va deixar d'anar l'alcalde i poquet a poquet va deixar d'anar la gent i es va morir. No vam poder això refermar-ho. I nosaltres vam seguir pensant que calia veure de quina manera podíem fer que la gent participara. I se'ns va ocórrer que per mig de l'associacionisme podia haver una possibilitat real. Aleshores, en l'any 2000-2001, l'Ajuntament tenia unes 15-20 associacions que de manera esporàdica col·laboraven en l'Ajuntament. Vam encetar aquest camí i en aquests moments estem al voltant de 60 associacions en una població com Muro, d'àmbit esportiu, social, cultural, vull dir, de tots els àmbits. I a més tinc que dir que avui en dia l'Ajuntament i concretament els regidors són coordinadors de qualsevol esdeveniment que fem. Perquè pràcticament quasi tots els esdeveniments ixen des de baix, sense anar més lluny. Esta setmana tenim la Fireta de Muro, la Fireta de Sant Antoni. Vora 25 associacions participen en la Fireta. Els familiars d'Alzheimer, que posen una paraeta i tot allò que arrepleguen perquè són donacions, ja ho tenen per al projecte que tenen endavant, o una associació, una ONG que també s'ha fet en Muro, que es diu En Camí, per a ajudar a fer escoles en Equador o fer escoles en Nicaragua i cosetes d'estes, o fins i tot algun equip de pilota que tenim de Raspallot, que també fem una partida i també està ahí, i associacions culturals com la Xafigà, com el Baladre. Ells són els que fan la Fireta i cada dia la Fireta té més potència, més atractiu, perquè en definitiva és una fireta que és de tot el poble. I això és important. És important perquè dones les possibilitats a que la gent del poble, tot allò que faça, senca que és d'ell. I això ens ha donat molt bons resultats. Aleshores, la participació per mig de l'associacionisme ens ha anat molt bé, fins al punt que mos atiborren de demandes que jo dic, deixeu-me un cap de setmana per a mi, perquè tenim tots els caps de setmana plens d'activitats, és dir, increïble el dinamisme que avui en dia té la població de Muro i propiciat per el tema participatiu. Després, una altra de les qüestions importantíssimes és la transparència. Res en l'Ajuntament està tancat per a ningú, però des del primer moment. Fins i tot l'oposició no en demana ni per escrit, i el ROF ho diu, que vol tindre un estat d'execució o vol veure l'expedient X. Ves al departament i que te l'ensenyen. Però això venim fent-ho des del primer moment, perquè jo dic que nosaltres estem en política per a intentar millorar el dia a dia de les persones. No estem en política per a amagar absolutament res. I aleshores jo dic que puc enganyar-me i puc rectificar, però no m'enganyaré estratègicament. I dic que som tan transparents que fins i tot tan oberts que tenim un corredor que passa per mig de l'Ajuntament i està obert tot el dia. La gent pot passar i si vol entrar als departaments pot entrar sense ningú problema. Però pense que és important. Jo diria que és la base més important per a tindre una gestió molt clara. Tot el més suposa que el que pot portar és molts problemes. I ho dic també, moltes vegades agarres més a pressa, moltes no sempre. Agarres antes a un mentirós que a un coixo. Aleshores, en política, un altre dels aspectes que hem de tindre clars és la claretat. La claretat en funció de les circumstàncies que marquen dir les coses com són. Vull dir, si la legislació és la que és, doncs ho haurem d'explicar el per què és possible o no és possible tirar endavant un projecte X que vinguin a demanar-nos X persones. Sempre no s'ha de dir que sí ni es pot dir que sí, però almenys el sí o el no
sempre s'ha de dir en arguments. És a dir, hem de ser molt clarets. I un altre dels aspectes que per a nosaltres també és important és la proximitat. La proximitat és bàsica. L'estar en continu contacte amb la ciutadania és importantíssim. És el que el dona, podríem dir, el caliu de què és el que està passant en la societat. Des del moment en què algú gestiona i estiga lluny o s'aparte dels ciutadans sense saber quins són els seus problemes, aleshores jo crec que pot ser que dura una legislatura, però no més enllà d'una legislatura. Crec que hem d'estar sempre en continu contacte amb les persones per veure quins són els problemes que realment en cada moment té la societat en el seu conjunt. I bàsicament això són, o diria jo, les característiques que ens han marcat un poc la nostra tasca i el nostre treball. Característiques que també el model d'economia del bé comú també diu com a tal. I després, i què heu fet? Què hem fet nosaltres? Unes quantes pinzellades. Importantíssim planificar. Jo crec que qualsevol polític que expressi està molt bé que tots tinguem la nostra ideologia, que es presentem per un partit determinat i que després intentem dur endavant allò que pensem. Però a l'endemà de les eleccions hem de tindre clar que es devem a tots, independentment de que ens hagin votat o no, i hem de tindre la capacitat de planificar a curt, a mitjà i a llarg termini. Perquè no hem de tindre la visió de que nosaltres sols estem per a 4 anys. I fins i tot jo diria que el fet de planificar i dir a la ciutadania que este projecte el podrem fer en 12 anys o en 15 anys, el dona també vagues i possibilitats que per part dels mateixos ciutadans i ciutadanes seguisquen donant-te confiança. Sembla a voltes mentida, però això passa, perquè si tu eres molt clar a l'hora de dir quins són els projectes que vas a fer i en el temps que vas a fer-los, la gent jo crec que seguirà donant-te la confiança si creu que aquest projecte és important per al poble, en definitiva, o per al país. I per què dic lo de planificar? Primer perquè en la situació, per exemple, i de vegades em pregunten ara per la qüestió esta de primàries, diu, què faríeu si gestionareu la Generalitat? I és una molt bona pregunta, perquè tenim una Generalitat endeutada fins al cap, i jo no sé si serà de veres el que ens diuen, jo crec que no serà de veres, que encara tindrem més deute del que diuen. Aleshores, el primer que haurem de fer és auditar quina és la realitat i a partir d'ahí tindrem que planificar des de la priorització. Haurem de prioritzar i haurem de prioritzar en projectes a curt, mitjà i llarg termini i projectes que estiguen, podríem dir, en l'òrbita del que nosaltres pensem. Educació pública, sanitat pública, ocupació, economia productiva, dependència, serveis socials, investigació. Això ho haurem de fer, però pensem que això ho podem fer en 4 anys? Haurem de dir-li la realitat a tota la ciutadania i a partir d'ahí tindrem que dir, mira, això ho podrem fer, perquè jo penso que hem de revertir moltíssimes coses, sobretot en sanitat i en educació. Les haurem de revertir. Aleshores, revertir molts d'aquests projectes va a tardar anys, però si ho planifiquem, tindrem possibilitats de poder fer-ho, si segueixen tenint o donant-nos la confiança. I a més, implicant també a tota la ciutadania. Perquè qui es pense que això va a fer-ho soles els que així té que haver molt de batalló. Mentre no n'hi hagi molt de batalló, no tinguem molts regidors i regidores, no tinguem moltíssima gent que no tinga cap càrrec però que estigui ahí darrere, perquè això és important, no podrem fer res. Anem a estar en una
situació en la que és importantíssima moltíssima gent, perquè del contrari, revertir la situació de no país que tenim serà complicadíssim, serà molt complicat. I jo diria que nosaltres, per exemple, planificar Pla General d'Ordenació Urbana. Nosaltres des del primer moment vam dir que teníem que planificar i veure quin poble volíem. I el Pla General d'Ordenació Urbana és vital. I vam començar a treballar-ho, el tenim ja en vigor, a més en la participació que cal donar a tota la ciutadania, i Muro no ha requalificat ni un centímetre quadrat. Ni un. Això vol dir que no en requalificaríem cap? No, per interès general. Una escola, un centre de salut, un hospital, vull dir, vivendes socials, si realment n'hi ha necessitat, per això parlaríem. Però per el que ha estat passant darrerament, evidentment no. I hem tingut pressions. Gestionar no és fàcil. Hem tingut pressions, i no de poqueta gent, que perquè sí volien fer-se molt més multimilionaris. I això hem de saber dir que no, perquè al final el poble ho agraeix. I ara nosaltres podem parlar d'un poble que no té cap problema econòmic, que ha tingut el major creixement de tota la província d'Alacant, proporcionalment, si exceptuem Torrevella. Muro en l'any 2000 tenia 7.000 habitants, ara en té més de 9.000. I ha crescut única i exclusivament de gent de la comarca, però perquè hem aconseguit construir des de Pla General amb preus assequibles, hem anat treballant per a generar ocupació, que és el que toca, i generar el màxim de serveis possibles per a viure dignament en la població, que és el que jo crec que és el que toca. Aleshores, des de la planificació, crec que es poden fer moltes coses i sobretot sabem a on anem. Sabem a on anem. Encara que als 4 anys per GAM. Encara. Però nosaltres hem de deure al nostre país i a les persones que vivim en aquest país, perquè del contrari no ho farà mai ningú, no ho ha fet mai ningú. Tenim experiències del PSOE i del PP i no ho han fet. Per tant, algú haurà de començar. I per a mi la planificació és fonamental. Després, nosaltres també hem treballat en la política d'edificis vius. Edificis vius i que naixen sempre des de baix. Tot edifici que hem fet, o que hem construït, o que hem rehabilitat, sempre ha d'estar ple de contingut, té que ser dinàmic i té que estar amortitzat als 3 mesos. Com s'amortitza una infraestructura o un edifici públic? Usant-se. Nosaltres vam fer un centre social que demandava la ciutadania, que té un dinamisme impressionant. Allí està la FEPA, està Serveis Socials, està Joventut, està... a les 8 del matí obris i a les 10 de la nit és que tirarà la gent perquè encara n'hi ha gent allí. I això és importantíssim. Després, un altre projecte que naix des de baix i que jo personalment és del que més orgullós em sent, no per el fet del projecte en si, perquè m'agradaria no haver-lo fet, i això seria positiu, no? Però al final el vam tindre que fer per necessitat, i és per un centre de dia de malalts d'Alzheimer. En l'any 2000 va vindre un grup de gent que es va conformar en Associació de Familiars d'Alzheimer demanant-nos la necessitat de tirar endavant un projecte com ixe. En el projecte fet, és a dir, ells havien fet el projecte i van dir nosaltres voldríem això, i a veure si teniu un terreny i el podem fer allí. Clar, en aquest moment nosaltres, equip de govern, vam dir hem d'analitzar si n'hi ha una necessitat. Si no n'hi ha necessitat, no tenim per què fer-lo. Clar, els estudis de serveis socials sí que ens van dictaminar que n'hi havia una necessitat i vam dir que començaríem a manejar-se. Però amb molts problemes. Amb molts problemes perquè quan vam començar a anar a conselleria,
Conselleria dia que això eren serveis socials especials i que una població com Muro, serveis socials especials no li tocava, no? I dic, home, però és que n'hi ha una necessitat real, que no. Doncs bé, vam anar a diferents caixes, Alacant, Caixa Ontinyent i tal, en aquests moments tampoc podien ajudar-nos socialment perquè tenien tots els diners que dedicaven a l'obra social, els tenien ocupats. I al final, en l'any 2003, crec que va ser, per mig de fons europeus, per mig del CEDER, vam poder aconseguir 250.000 euros. Però, clar, el projecte valia 600 i pico mil, la construcció. I a base d'insistir, com els projectes CEDER de fons europeus són per X anys, penso que s'acabaven en el 2006, crec, o per ahir, van poder aguantar aquesta subvenció i en el 2006 van aconseguir que, no sé encara per què, perquè estarien una miqueta malalts aquest dia, que la Conselleria de Benestar Social ens donarà 250.000 euros més. I el vam poder dur endavant en aportació també de gent particular i no ens va costar res al municipi, absolutament res, perquè l'Associació de Familiars d'Alzheimer també va col·laborar, fins al punt que en aquests moments està constituïda l'associació, el vam inaugurar en el 2007, està constituïda com a associació sense ànim de lucre i d'utilitat pública i gestiona el centre l'Associació de Familiars d'Alzheimer. Però és que el gestiona 40 voltes millor que la Generalitat, que la Conselleria de Benestar Social. Hi ha meitat de preu. Una plaça mínim està en 800-900 euros, en 400 euros estan gestionant i estan gestionant molt bé. Familiars estan contentíssims. Nosaltres estem contentíssims perquè també la gent ens ho diu, no? I en allò que s'ha produït, que també hem pogut ocupar a 15-16 persones més. Això també és important, no? Això per parlar d'algunes infraestructures, com també hem fet centres socials en les diferents pedanies que tenim, però tot pràcticament, jo ho tinc que dir, a demanda de la mateixa ciutadania. I que moltes coses les gestionen els mateixos ciutadans. Per exemple, les pedanies són els mateixos veïns qui gestionen allò públic, qui obrin, qui tanquen, qui netegen. Nosaltres pràcticament no fem quasi res i ho tenen molt cuidat. Això és important. Crec que en política hem d'involucrar contínuament al ciutadà, l'hem d'implicar, que senta que tot allò que n'hi ha fora de sa casa és de tots i que és part d'ell i per tant també ha de tindre cura de tot el públic. I això jo crec que és importantíssim. Després, hem fet promoció econòmica de proximitat, per anar una miqueta més ràpid, i arrelada al territori. Hem potenciat tot el tema del sector primari i del sector terciari. Hem estat al costat de tota la gent que hem pogut ajudar i formar per a que es dedique a l'agricultura, és a dir, a podar, el que siga. I perquè en la zona el tema de l'oli i el tema del vi està agafant força, de potència, i aleshores hem estat al seu costat. De fet, hem engegat el Consell Agrari i des del Consell Agrari ja tenim quasi damunt de la taula un reglament per el qual van a intentar regir-se els mateixos llauraors i posar les seues normatives per a que intenten no anar més allà judicialment, fins i tot fites, sèquies i totes aquestes coses. Vull dir que hem arribat ja fins a eixe entente i això és important. Després, el sector terciari també hem aconseguit que s'associen, que això és important, que anava cadascú a la d'ell. Ara tenim una associació que es diu Comerç i Serveis Muro, que té més de 100 associats i aleshores treballen conjuntament. Fins i tot treballen conjuntament que 18 associats de la restauració van a muntar estants en la fireta conjuntament i van a oferir els seus productes i van a vendre's. Això jo penso que és importantíssim, igual que potenciar tot el que és autòcton. És a dir, nosaltres, artistes que ixen, la fireta tocaran
3 conjunts de xavals de 18-20 anys que fan música, però fan música, no versionen, la fan ells ja. Igual que també tenim 3 grups de teatre, quan no en tenien cap, però 3 grups de teatre que dinamitzen molt tota la part cultural. Sols a un parell d'obretes que facin a l'any, inclús moltes vegades les repeteixen i omplin. I tenim una subvenció de Diputació que té que vindre, ve l'obra de teatre i resulta que no arribem ni a mig centre cultural. I quan és del poble repeteixen les obres, vull dir que omplin i omplin. Vull dir que tot el treball que fem a nivell autòcton està donant resultat. I a més, totes i cadascuna de les activitats tenen una repercussió econòmica. Els restauradors no paren de dir-nos gràcies, perquè quan hi ha una activitat un dissabte per la vesprada, els bars s'omplin. Quan hi ha una activitat el diumenge per al matí, la cerveseta se la fan. I això fa que manegi el tema econòmic. Això també és important. I després ja per a quasi acabar, 2 cosetes més. Els serveis municipals també els hem treballat moltíssim, sobretot tot el canvi de la xarxa de clavegueram i la xarxa d'aigua. Les venes del poble per a nosaltres han sigut bàsiques. En l'any 99, quan entrem nosaltres a governar, pràcticament estava quasi tot el poble per canviar. I teníem unes pèrdues en aigua al voltant del 87-88%. Què vam fer? Començar a obrir carrers. Pràcticament, excepte 2 zones, hem alçat tot el poble i en 10-12 anys l'hem canviat tot. Això és importantíssim. Això és importantíssim. Ara, potser pots estar perdent un 18% de l'aigua, imagina la diferència de fa 14 o 15 anys. Vull dir que totes aquestes coses també les hem de veure, igual com tot el tema d'estalvi energètic. Nosaltres hem canviat tot l'enllumenat públic a LEDs, tot. Hem estalviat, primer, contaminació lumínica perquè tot l'enllumenat el teníem de cara cap a dalt. Ara el tenim de cara cap a baix i, a més, a banda de la contaminació lumínica que no tenim, també tenim un estalvi, i jo dic que del 13 al 14 estava al voltant de 100.000 euros. Per a una població com Muro, 100.000 euros són moltíssims diners. Moltíssims diners. I ara estem canviant pràcticament el de tots els edificis. Ja els tenim quasi tots, ens queda un edifici o 2 i després tot el poliesportiu, que ara també l'hem demanat perquè estem en el pacte d'alcaldes del 2020 de la Diputació i sí que va donar-nos una subvenció de 150.000 euros que podrem fer tot el poliesportiu. Això pensem que aquesta línia és important. I una altra línia també per a Muro importantíssima ha estat el tema de l'aigua, però l'aigua, la reutilització de les aigües. Muro és una zona on el potencial industrial és el tèxtil i sobretot acabats. Aleshores, això necessita moltíssima aigua en la producció. El que sí que vam fer l'any 2002 és parlar en la Conselleria d'Infraestructures i Urbanisme i demés per a que ens ampliara la depuradora i a més de que ens ampliara la depuradora ens farà un projecte de pujar les aigües depurades per a que pogueren utilitzar-les les indústries. Això ho tenim fet i està funcionant. Està funcionant i ja n'hi ha 2 empreses concretament que gasten aquestes aigües depurades i el preu no és car, és molt més barat que l'aigua en si. I això el que suposa és que l'aqüífer el tenim protegit, tranquil i per a molts anys. El tema d'humanització del poble, bàsic, és a dir, trencament de barreres arquitectòniques de qualsevol tipus, fins i tot en l'atenció. Jo soc molt dur en els funcionaris, jo ho sé molt, i jo soc funcionari, però hem de tindre clar què és el que significa funció pública. I funció pública és estar al servei de les persones. I el que no tinga clar això li ho tenim que fer, li ho tenim que explicar cada dia o li ho tenim que fer entendre i tantes voltes es tinga que dir s'ha de dir. I aleshores, per a nosaltres això és bàsic. Trencament de barreres arquitectòniques en el poble, voreres, parcs, tot. Això també és important i això hem anat treballant. Edificis públics, per exemple,
Nosaltres, quan vam entrar a gestionar en el 99, crec que no es podia accedir a cap edifici públic, a cap. Vam tindre que posar ascensors en tots els edificis públics i adequar els accessos per a que els discapacitats en caire de rodes pogueren accedir. Ara, en aquest moment, n'hi ha accessibilitat a tots i cadascun dels edificis públics. El pitjor és l'Ajuntament, que té accessibilitat per una part i per l'altra costa una miqueta més perquè és una casa molt vella i és complicat, però això és bàsic. Igual que, com hem dit abans, la humanització té que veure en ajudar a les persones, les més necessitades, per tant, serveis socials dintre de les possibilitats que tenim, hem de tindre-los sempre en compte i sobretot donant alternatives. Ara hem posat en marxa, farà un parell 3 d'anys, els horts solidaris, i això sí que fa que 14-15 famílies, 14-15 persones que tampoc tenien faena, per mig dels horts, nosaltres es posem tot el material que fa falta i ells estan collint per casa i estan menjant d'ahir i abarateixen molt els costos de la supervivència, a banda de l'ajuda que puguem donar-los. Però que això jo crec que és important, perquè en un moment determinat ells també per ells mateixos poden dedicar-se a això i tenim que encausar en aquesta línia. I per acabar, parlar un poquet d'economia. Ja hem vist que no he parlat, és economia del bé comú, i d'economia pràcticament no he parlat res. Per això dic jo que és important veure que és un model en el que es parla de gestió integral en el seu conjunt. Igual que és tan important el gestionar per a que aquest model pugui anar endavant com que la llei de contractes l'haurem de canviar, perquè la llei de contractes ara no valora pràcticament res social per adjudicar-li a alguna empresa que tinga diners públics simplement perquè la seva oferta econòmica sigui la millor i ja està. Haurem de posar-li valor social a tot allò que pugui fer qualsevol empresa. M'expliquen. Per exemple, una empresa que contamina, per a mi, no hauria de tindre diners públics per a tirar endavant qualsevol cosa. Una empresa que discrimina per el mateix lloc de treball, home-dona, no hauria de tindre diners públics per a poder tirar endavant cap projecte. Una empresa que esclavisa i que paga malament o que té un preu injust en els treballadors, no hauria de tindre diners públics. I tot això es pot legislar. I la llei de contractes seria una llei molt bona per a intentar fer que les empreses treballaren d'una altra manera diferent. Si realment volen tindre contractes públics. I ahir sí que podem canviar la societat, podem fer que es contamine menys, podem fer que es tracti a les persones com cal i no per al sexe, i podem fer moltíssimes altres coses. Per tant, haurem de treballar aquests aspectes. I al final no estem parlant única i exclusivament d'economia, estem parlant de persones i estem parlant de tindre una mínima qualitat de vida i estem parlant de que al final entre totes i tots hem de guanyar un poquet la felicitat del dia a dia. En economia, nosaltres quan vam entrar a gestionar i en el pressupost del 2000, en allò que podem, perquè tampoc des dels ajuntaments podem fer grans coses, però jo sí que crec que aquell que més té, en allò que jo puga decidir ha d'aportar més per al col·lectiu, i aquell que té menys, l'hem d'ajudar a que aporte menys i pugui viure més dignament. Sabeu, i no fa falta que us ho expliqui la diferència entre impostos directes i indirectes, això ja ho sabeu, els directes són els que aporten l'IBI, sense anar més lluny, i els indirectes podríem dir que són les taxes i l'impost de construccions, que és el que té l'Ajuntament. Els indirectes és els que paguem tots per igual i els directes en funció del que té cada un. Aleshores, en aquella època, en l'any 2000, el pressupost, per cada euro que recaptàvem d'impostos
indirectes i taxes en recaptàvem 1,5 de directes. En estos moments, i havent baixat els indirectes, és a dir, que si arreplegàvem uns 800.000 euros, ara n'arrepleguem uns 600.000 o per ahí, per cada euro d'indirecte i taxa, l'Ajuntament de Muro n'arreplega 5 i pico de directes. I això hem anat, podem fer-ho perquè també hem tingut temps, ho hem fet progressivament i hem anat treballant, hem anat treballant i evitant greuges comparatius, perquè ahir hem treballat moltíssim les omissions, perquè n'hi havia moltíssima gent que se'n vam adonar que no pagava el que tenia que pagar, i altra gent, que no m'agrada dir qui són, però normalment eren regidors, regidores, alcaldes, que n'hi havien aleshores de partits que no vull ni nomenar, que tenien fins i tot alguna empresa que no pagava des de feia 40 anys. És a dir, i això n'hi ha que fer-ho. N'hi ha que fer-ho en totes les pressions i en totes les conseqüències que puguem tindre, però ho hem de fer. I ho hem d'explicar molt bé, perquè del contrari no ho entén la gent. I després dir que les bonificacions que hem tingut les hem donat en funció del que marca la llei, perquè no tenim altres possibilitats. Per temes d'ocupació hem pogut donar bonificacions, per temes socials també hem donat bonificacions i per temes mediambientals, que també la llei ens ho permet, això també ho fem. I en definitiva vaig a contar-los un conte per acabar, que m'agrada contar-lo i que pense que és el que reflecteix un poc què és el que hauríem de buscar en el dia a dia i des de la política i des de qualsevol lloc en el que estiguem, perquè jo torno a repetir, tots som actors i actrius de la transformació d'aquesta societat i mentre això no s'ho clavem en la testa, aquesta societat no es canviarà de la manera que nosaltres desitgem que canvi. I el conte diu així, un antropòleg occidental se'n va anar a Àfrica i li va proposar, va anar a una tribu africana i va proposar a un grup de xiquets un joc. Es va dir als xiquets, mira, vaig a posar-vos una cistella plena de fruites en aquell arbre i quan jo compte 3, el primer que arribi se la podrà menjar totes les fruites se les podrà menjar. I l'antropòleg occidental va agarrar i va dir 1, 2 i 3 i es pensava que els xiquets començarien a córrer, però els xiquets el que van fer es van agarrar de la mà tots, van anar juntets, van agafar la cistella, van fer un rogle i van començar a gaudir de les fruites. I l'antropòleg es va quedar així a mosca, clar, nosaltres esto competitivitat i competir i xafar a l'altre, no? I vaig a preguntar-li jo al major, diu, escolta, per què heu fet això? Diu, home, perquè si uno sols haguera anat i haguera guanyat, la resta no haguera sigut feliç. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rafa. Si vos pareix bé, podem obrir un torn de preguntes ara. Si algú té alguna coseta que dir o vol preguntar-li ara que estem. Mitjans que està governant el Muro, quin ha estat per part de l'administració, fonamentalment autonòmica, però també provincial, en aquest cas, quina ha sigut la seva actitud envers un ajuntament que no era del seu color? Sí. Víctor, doncs tinc que dir-te que jo no puc queixar-me. No puc queixar-me perquè fins a aquesta legislatura plans d'obres i serveis els hem tingut tots. I la Generalitat en els diferents conselleries ens han ajudat en moltíssims projectes. Jo diria que pràcticament en la totalitat dels projectes que hem demanat o que jo he anat amb el projecte baix del braç ens han ajudat. Per tant, no puc parlar mal de l'administració. Sí que ha hagut alguna volta que això sí que han dit no, doncs això sí que no podem, tal, però molt poquet. En Muro, ja ho dic, quan vam anar a demanar el tema de les aigües depurades, això representava, va haver una inversió de més de 25 milions d'euros i es van dur endavant. Només vaig entrar d'alcalde, teníem un problema d'aigua perquè teníem el pou però no teníem el depòsit, la canalització i demés,
I aquest projecte valia aleshores més de 100 milions de pessetes i l'Ajuntament de Muro no el podia dur endavant. I va anar a parlar amb José Ramón García Antón i tinc que dir que va dir el 75%. Ens va concedir el 75%, va tirar endavant el projecte, però és que quan vaig anar a dir-li i el 25% restant, que eren més de 25 milions de pessetes, va dir, vés-te'n. Vull dir que ens va tratar molt bé. Vull dir, no es podem queixar. Ara, no he exigit jo, que he sigut el que ha anat sempre a parlar en les institucions, mai res. Sempre he anat en un talant, dialogant i en el projecte fet. És a dir, que quan he plantejat el tema sempre els he tret els plànols, les necessitats i el per què el demanàvem. I sempre posant el poble per davant. Vull dir, no era una qüestió estrictament particular meva, sinó de necessitat. I per tant no puc parlar jo directament, encara que ha sigut d'un altre color les altres institucions, mal respecte a lo que ens han ajudat. Que ens hagueren pogut ajudar més? Doncs pot ser que sí, però també uno ha de ser conscient que si té les necessitats cobertes o allò que veu que és necessari tirar endavant i tal, tampoc tens per què ser més exigent. Jo, torno a repetir, no puc parlar mal d'esta administració fins al 2008, 2008-2009. Ara les coses venen en comptagotes, però crec que per tots. Crec que per tots. Encara que siga en comptagotes, jo, en primer lloc, no sé, m'agradaria empadronar-me a... Gràcies, Enric. No m'imagino a este poble fent una reunió municipal, com el cas que acabant, en què l'oposició i el partit que està governant, és que no m'ho puc imaginar fent una reunió i debatint problemes o projectes. És que no me cap en el cap. No me cap. Jo no sé si perquè el teu poble és un poble ben menut i la gent de poble se sent més de poble, però un poble com este que passa de igual, que ser 17.000 habitants, no sé si això és possible en comunitats tan grans o més grans que aquests reductes més menuts de poble que pareix que tots siguin més ben apunguts i que les coses funcionin d'altra manera o que tenen una altra consciència. Jo, des de luego, aquí no m'imagino una reunió municipal el PSOE, el PP, l'Esquerra Unida, el Bloc, tots aquí debatint, és que no puc imaginar-ho. No sé quina seria la solució. No, jo penso que és un problema, no? I és un problema, no sé si de persones o de la política en si, no ho sé. Jo crec que de la política, perquè al final hem de tindre clar tots per què estem en política o per què volem estar en política. Jo crec que és el fallo. Estem en un moment, sempre hem estat en aquest moment, no? Prima més el partit que la ciutadania. I això, però això jo ho dic també fins i tot als meus. És a dir, el partit ha de ser un instrument que per supost tu estàs en aquest partit perquè creus que les premisses i criteris o idees d'aquest partit són les que van en tu, en un 90 i tants %, perquè sabem que sempre n'hi ha discrepàncies, però si estàs ahí és per alguna cosa, no? Però el que sempre has de tindre clar és que el partit ha de ser l'instrument per a transformar a tota la societat. Mentre tu estigues governant, decidint en el govern o decidint, i resulta que ha de primar més el partit que la ciutadania, ja anem mal. Claro, però és que jo igual puc assumir-ho, jo com a persona, és que hem d'assumir-ho tots i cada dels altres, i ahí està. Doncs hem de fer molta pedagogia. És igual que quan parlem de participar, a mi, jo parlo de participar i sóc un dels que m'agrada parlar de la participació, però jo crec que tenim una assignatura pendent en aquest país i és educar per a participar. I jo dic que al pròxim conseller o consellera d'Educació, si és nostre, li haurem de dir
que des dels 3 anys o des de ben xicotet haurem de fer una transversal o un programa per a que la gent s'ensenyi a participar i la formem per a participar. M'explique, a mi, i sense criticar a la gent d'Esquerra Unida, perquè quan diguen això, perquè ells són els que més parlen de pressupostos participatius. I a mi em fa gràcia, perquè quan has intentat tirar endavant un projecte de pressupostos participatius, som 10, i dels 10, 8 no saben com funciona un pressupost. Que simplement hem de participar per a dir que jo vull que el m'arreglen el meu carrer, o que a mi m'agradaria que feren el monument este. No. Quan participem hem de participar des de la formació, des de saber què és el que tenim que dir, i a lo millor resulta que implica el que tirem endavant un projecte el que tinguem que pujar impostos. I això ho haurem de saber tots. O implica que si tu vols tirar endavant un projecte que està en el capítol 2, anem a dir manteniment i tal, a lo millor tens que llevar diners del capítol 4, que és alguna subvenció, alguna associació, per a poder tirar-lo endavant. I això també és important parlar-ho tots. Però hem de saber el que són els capítols, el que està... La formació per a mi és importantíssima. Perquè si no, 4 mos poden enganyar. És igual que... És igual que l'urbanisme. Claro, és que és així. Urbanisme. No mos han enganyat des de l'any 94 pa quasi en la RAU. Tot el que han volgut i més, fins al 2008, que ha sigut tot ben arreglat, no mos han enganyat. Però mos han enganyat perquè ningú sabia res d'urbanisme. No n'hi havia formació. I a lo millor jo dic que mínimament 4 idees en batxiller o no sé en quin puesto, és que les hauríem de donar. Les hauríem de donar, perquè és bàsic. L'urbanisme en esta societat és tan bàsic que quan el dones compte, si tens un terrenet que has heretat de ta abuelo o de ton pare, ja te l'han llevat. I dius, i ara què? I fer entendre a la gent que si tens 1.000 metres de colp a repente se'n queden 500. I jo tinc que perdre 500 i a més pagar. Vull dir, claro, totes aquestes coses, i la gent no ho entén, i si agarres a gent una miqueta major, com ha passat en estos anys, es posaven malalts. Pues haurem de formar a la gent, haurem d'educar un poquet a la gent en aquests aspectes, i jo crec que això ho hem de fer des de l'escola, no tenim una altra alternativa. Això és un projecte de planificació a 20, a 30 anys, però ho haurem de fer i ho haurem de dir. Ho haurem de dir, senyores, nosaltres volem... Quin país volem? Aquesta és la pregunta. I en funció del país que vulguem, doncs haurem de començar a treballar. Si volem seguir com estem, és fàcil. A veure... Limite un poc una qualitat de com has dit, perquè la gent pot confiar més en que tu duràs endavant aquest projecte, o al cas contrari, si estem en sí, o en dos. El problema és que aquestes promeses a curt termini no se'n compleixen cap, i quan arriba als 2 anys diu, ei, no, doncs 2 anys més, i van enganyant-te així, van enganyant-te. No sé si algú més vol dir alguna coseta. Sí. Sí, professor, m'agradaria saber com des de l'Ajuntament recolzeu el que és el tema de les escoles, l'institut. Sabem que depèn de la conselleria, però m'agradaria saber com l'Ajuntament treballa al respecte, com col·labora amb el que és el poble. Anem a veure. En l'institut nosaltres deixem independència total. A l'institut tenim molt bona relació. Jo dic, a més, el director havia sigut company meu d'institut i es coneixem i tenim molt bona relació. I fins i tot, si algun projecte volen tirar endavant, no, i nosaltres ens el demanen i podem ajudar-los, els ajudem. Sempre n'hi ha algunes subvencionetes, tenien no sé què, un intercanvi d'anglès i tal, ens podeu ajudar en això? Nosaltres els ajudàvem.
Però l'institut és totalment independent. On sí que estem més inserits és en els col·legis. Ahir el manteniment és totalment nostre, vull dir, els dos directors, en aquest cas, tenen una relació molt directa amb la regidora d'Educació i amb mi, per a qualsevol problema que pugui eixir, i després projectes conjunts, nosaltres ens diuen que és interessant tirar un projecte de contacontes en la biblioteca els dissabtes per al matí. Contacontes els dissabtes per al matí i a tope dels xiquets de 3 i 4 anys, vull dir, tenen una activitat, per posar algun exemple, i la col·laboració és molt estreta i sense cap problema. Molt bé. Bé, doncs, si ningú té res més que dir, li donem les gràcies de nou a Rafa, ja no ens furtem més temps. Gràcies per la visita i gràcies a tots i a totes. Hem portat els fulls? Hem portat uns fulls per si algú vol apuntar-se per a participar en el procés de primàries, de compromís. Els repartirem ara a l'eixida. Gràcies. Ja tens feina, si governes. Molta. D'ací a la Can que n'hi ha? 20 o 25? Sí, 25, la activitat 25. Però, bé, el que sí